Des de fa unes 3 setmanes, el poble de Castellbò torna a tenir forn de pa. L'ha reobert en Ferran Cosidor, un emprenedor que ha decidit instal·lar-se al poble on ha estiuejat tota la vida provinent de Sabadell. En Ferran ha aprofitat la casa de la família per instal·lar-hi el forn de pa. L'edifici ja comptava amb un forn de llenya d'uns 300 anys d'antiguitat. La veritat és que jo no havia treballat mai amb aquest tipus de forns. Això són forns morunos, es diuen. Són de combustió directa, que vol dir que tu cous el pa en el mateix lloc on hi ha la mateixa combustió, la mateixa flama. Llavors, el tipus de cocció és molt diferent al tipus de forns que estan utilitzant avui en dia, siguin de llenya o siguin d'un altre tipus de combustible, no? Com pot ser gasoil, gas. Aquí has de mirar molt les temperatures. Jo estic fent servir un termòmetre làser, i la veritat és que he tingut que aprendre jo sol a fer-lo, no m'ha ensenyat ningú fent aquest tipus de forn. El forn Xamba recupera el forn de pa pels habitants de Castellbò, que fins ara havien de baixar a la Seu a Montferrer a comprar el pa. Feia falta una perquè aquí a la vall no tenim forn, tenim que baixar a la Seu i és una mica lluny. L'altra perquè molt content perquè aquest noi sincerament ho està fent molt bé. És una cosa artesanal i està recuperant petites tradicions de la vall, no? Sí, sincerament, sí, el pa de llenya és molt diferent, tots ho sabem. I el que ens agrada una mica la qualitat, es valora molt. De moment, en Ferran produeix uns 70 quilos de pa a la setmana, a part d'altres productes com carquinyolis, coca o magdalenes.